Galerades, amb Vicent Tussó. Bé, són les 11:26, continuem en directe, Gravetat Zero, i avui Vicent Tussó dedica el seu espai de galerades a parlar d'algunes tècniques que ha fet servir Manuel Baixauli en Ignot, així que anem a viure una dissecció en directe. Has preparat? Així, sense anestèsia ni res? Sí, bueno, estàs disposat? Una miqueta d'anestèsia. Que firme el consentiment primer, Sí, Vicent. ja el té signat, ja Vinga. no te preocupes. Serà lleu. Bé, la gràcia de la secció d'avui és que tenim a un dels propietaris d'un taller i, per tant, anem a entrar en el taller i que ens mostre allò que considera oportú mostrar-nos, no? Començarem amb un clàssic de la secció, que són els escriptors de brúixola i els escriptors de mapa. Clar. Els nostres oients segurament ja ho saben, però recordarem que els escriptors de brúixola són aquells que es posen davant de la pàgina en blanc sense un esquema previ i, per tant, deixen que la història vagi fluint a partir de les pròpies paraules que van escrivint i es deixen sorprendre per aquelles coses que van ideant o que se'ls acuden. En canvi, els escriptors de mapa són els altres, estarien en l'àmbit contrari, són aquells que abans d'escriure la primera línia es documenten molt i tracen un esquema, alguns molt complex, altres no tant, dels fets que aspiren a explicar. I a mi m'agradaria que Manuel ens explicara si ell, quan inicia un camí d'aquests pels arrossars de la literatura, doncs prefereix portar una brúixola o prefereix portar un mapa. Són excloents, òbviament. Bé, jo sóc clarament un escriptor de brúixola, perquè jo, quan escric, el que faig és eixir a buscar. A buscar què? Pues a buscar coses imprevisibles que en secret estàs esperant. És dir, jo pense que les persones no tenim les coses clares i no sabem el que volem. Per lo menos jo. I jo vaig descobrir, quan escrivia articles, vaig descobrir una cosa, i és que moltes vegades, sovint, escrivia sobre temes d'actualitat, que estaven per l'entorn i tal, i són els articles que m'eixien fàcils, perquè ja sabies de què parlar i eixien amb prou fluïdesa. Però passava també que arribava el dia que havies d'entregar l'article i la vespre encara no sabia de què escriure. Em passava molt i m'ho passava mal, em ficava nerviós i al final m'asseia davant l'ordinador i em posava a escriure sense saber de què. Pues vaig descobrir, quan vaig fer el llibre Ningú no ens espera, que havia de seleccionar els que considerava que eren els millors, vaig descobrir que els millors eren els que havia escrit sense saber de què volia parlar. Per què passa això? Jo crec que perquè quan te poses a escriure sense saber de què vols escriure, acabes escrivint de coses més profundes, perquè estàs furgant en el pou. No estàs mirant per fora, sinó furgant en el pou. I acaben eixint coses més profundes que tenen una caducitat, que tenen menys caducitat, que són coses més essencials de la vida i que perduren més. En tot cas, tant els escriptors de brúixola com Manuel, com els escriptors de mapa... Com tu. Bé, a mitges ja van, Elles a mitges ja van. Estic un poc... Estàs ahí, havia dit que són cavall. excloents i realment no ho consideré tant. En tot cas, dic que n'hi ha una qüestió de la que parlava d'alguna manera indirectament Isabel Clara Simón el tall que havies posat abans, i és que tant se val si és de brúixola com de mapa, hi ha una qüestió que tots els bons escriptors estan d'acord, i és que cal revisar molt les obres, no? De fet, García Márquez deia una frase que a mi m'agrada molt, que deia que el bon escriptor se'l coneix pel volum de rebuig que hi ha a la paperera. I m'agradaria preguntar-li a Manuel si quan has acabat Ignot la paperera estava molt plena, i a partir d'ací quin valor li dones a la revisió i si et dol, quina sensació tens quan has de descartar fragments molt acabats, diguem. A veure, a mi no em dol gens eliminar fragments, perquè jo pense que realment no els elimines, perduren en el text que es publica. De fet, la publicació seria, i ara m'agafa la metàfora de Hemingway de l'iceberg, la publicació seria la part de l'iceberg que es veu, però després tot l'altre està fent que la part de dalt siga més bonica, siga més intensa, més densa, i tota la part de l'iceberg que està sota l'aigua, que no es veu, està formada per coses que potser has rebutjat, per idees que no has utilitzat,
i per moltes coses que no caben en el llibre publicat, si no allò seria una enciclopèdia. N'hi ha escriptors que sí que ho fan, que ho fiquen tot. Però d'Ignot, Manuel, Sí. quantes versions has escrit? Pues no les he comptades, però fiquen unes 10. Jo sempre conto unes 10, alguns seran 13, altres seran 8, però mínim unes 10, crec. I la reescriptura per a mi és importantíssima, perquè a banda de que m'ho passe molt bé reescrivint, la meva primera versió d'un llibre és esquelètica. La meva primera versió és anèmica i és reescrivint-lo, no són revisions, són reescriptures, reescrivint-los quan va creixent, perquè se m'ocorren les idees potser en la quarta versió, en la sisena, i ja t'he dit que en la penúltima se m'ocorrí de separar en capítols els fragments i fins a aquesta versió anava tot en un mateix pack, no? I jo trobo que, primera, que és importantíssim perquè vaig millorant el text, però també t'he de dir que les meues reescriptures moltes vegades són esporgar, més que afegir. Vull dir, la primera versió és anèmica en el sentit de que no té prou tensió, no té prou densitat, i és reescrivint i esporgant quan acaba tenint aquesta Molt bé. tensió. I un altre clàssic és el narrador, que a Maria Josep li agrada molt que parlem Molt. del narrador. Doncs en l'home manuscrit, o des de l'home manuscrit, jo diria que, ho has comentat tu també, que la teua literatura se centra sobretot en indagar sobre l'essència de l'ésser humà, el jo de l'artista, havies comentat, més que no sobre les circumstàncies històriques o l'entorn social, no? Per a fer més viable aquesta possibilitat, la primera persona, segurament, el narrador intern, el protagonista, diguem així, que es mira cap a dins, podria ser la més adient, i en l'home manuscrit, diguem que és la forma que predomina, no? En la cinquena planta sí que vas alternant, però a la primera persona, que també hi és present, doncs se conjuga amb un narrador que d'alguna manera segueix sempre, o quasi sempre, el protagonista. Aquest narrador s'anomenaria narrador limitat, i alguna gent l'anomena també primera persona falsejada, perquè és, diguem, un narrador extern que en realitat seria l'intèrpret o el representant de la veu narradora del propi protagonista. Per tant, el canvi respecte de l'home manuscrit hi és, però és encara molt lleu. En canvi, m'ha donat la sensació, llegint Ignot, que has obert molt el focus. Alternes també la primera i la tercera, això no seria una novetat, però si el narrador extern és més a l'ús, i això no és una crítica, sinó que és una evidència, no? I no es limita a seguir un personatge, sinó que va treballant amb personatges diferents. Crec que l'evolució és bastant evident, i m'agradaria saber si ha sigut una evolució conscient o si simplement has fet cap allà, o què hi busques amb això. Bueno, a mi ara m'agradaria fer-me l'intel·lectual i dir que és una evolució molt raonada i molt programada, però no és així. Jo treballo d'una manera totalment intuïtiva, i el meu criteri és molt simple, és que em sona bé. I per què en l'home manuscrit ho faig en primera persona? Perquè en la cinquena planta ja comença a mesclar primera i tercera persona, i en este predomina la tercera persona, tot i que n'hi ha primera persona. M'agrada combinar-les, perquè m'agrada el contrast, no m'agrada que tot siga un to monòton, però al mateix temps he notat que vaig tendint més a la tercera persona, a distanciar-me una mica més del que conte. Moltes vegades perquè és algo autobiogràfic. En la cinquena planta se'm feia un poc carregós parlar d'algo que m'havia passat a mi en primera persona, i al final ho vaig canviar. Ho havia escrit en primera persona i ho vaig canviar. I en esta no, en esta començar directament ja en tercera persona. M'agrada més aquesta cosa una mica més distanciada, més austera, i crec que és una evolució intuïtiva que simplement me sona més bé, així, i al mateix temps el que vos deia adés, no? Que estic tendint més a fer les coses d'una manera més senzilla i més llegible, no? La tercera ajuda a anar per aquest camí, no? Sí, ho fa més fàcil. Si vos pareix, perdoneu que vos talli, vos tindria estar escoltant-vos tot el matí, però estem ja un poquet fora de temps. Què el pareix si escoltem el fragment d'Ignot que hem gravat? Vinga, escoltem-lo. L'apartament, una segona planta a què s'accedia per una escala encongida i vetusta que podia resclosit, donava per una part al carrer Cabur.
Per l'altra, el passeig de la muralla i a la mar, amb unes vistes idíl·liques de la llunyania. Les habitacions eren raquítiques, humides, fredes, d'una incomoditat medieval. Escassos finestrons abocaven el sol del matí sobre un paviment de mosaic multicolor. Artur ho mirava tot en silenci, abstret, com qui vol recordar una melodia perduda. Apenes van discutir el preu. Artur Bosch acceptà d'esma, com un tràmit inevitable, la segona rebaixa que li oferia el venedor, que, eufòric, no havia llogat el pis des de feia 4 anys i vendre'l sense haver-ne fet cap reforma li semblava un miracle, no posà cap problema a complir una exigència d'Artur. Volia el pis buit, sense mobles, a excepció de la nevera, el llit, una cadira i una taula. Doncs un comentari breu. Sí, volia preguntar-li per aquesta situació que es repeteix al llarg de la novel·la, la compra d'una casa, generar expectatives en el lector, i simplement volia preguntar-li per acabar com ho fas, això, com ho gestiones? Això no està planificat, va produint-se a mesura que escrius. Les expectatives són importants per crear misteri i això és la base d'un relat des de l'antiguitat, no? Té que haver misteri, què passarà... I ahí ho deixem, com jo dic breu. Sí, clar. Manuel Baixauli, moltíssimes gràcies per haver A vosaltres, vingut. per Hem de dir que el convidar-me. llibre encara no està en les llibreries, arribarà el dia 27. Sí. En uns dies ja podeu tindre-lo en les mans i podeu disfrutar com hem disfrutat ja els que hem tingut ocasió de llegir. Vicent, moltes gràcies per vindre No, faltaria i més. fins a la pròxima.